1889. El seu pare era moliner, seguint un ofici de llarga tradició familiar. Va néixer l'any 1934 i fou el més gran de tres germans. Paraules com buixarda, carcabà, congranyet, filoseta, riscle, rodet i tremuja formen part del seu vocabulari des de petit. Això vol dir que va exercir de moliner durant bona part de la seva vida i de fet té un cúmul de records relacionats amb aquest ofici, com les penúries de la postguerra, l'estraperlo, etc. Sense deixar de banda els danys ocasionats pels aiguats, amb destrosses a les rescloses. Casat amb la Maria Vilà, van pujar amb dos els fills tot fent vida pagès. A poc, els molins van anar perdent importància i la feina de moliner es va fer més difícil. Arribà la competència de les centrals farineres i dels molins elèctrics. Als anys 90, el molí de casa seva ja no funcionava, però de llavors ençà, en Joan Baborés i Guix valora molt més el valor històric del molí de la Mola. Recuperar-ho és difícil i el molí és ara el testimoni, un element patrimonial d'un temps que ha quedat enrere. En Joan Baborés ha viscut sempre aquí, s'ha relacionat amb tothom i ningú dubta que és un bon veí i un vianyenc de Socarrel. Aquí ha anat teixint la seva vida i ha anat acumulant anys. Porta viany al cor. Per tot això, pel seu passat i sobretot per la seva estimació constant a Vianya, se li atorga el títol honorífic Padrí de la Fira del Farro 2019. Joan, la més sincera enhorabona, un aplaudiment. La padrina d'aquest any 2019. Tenim aquí molt trempada i sempre tan elegant la Maria, que és la padrina de l'any passat. Es pot dir que la padrina d'aquest any, ha estat una pagesa de tota la vida. Amb tot el que això comporta, dedicació i lliurament a les tasques pròpies del món rural. Ella té 94 anys. Va néixer a Vallfogona del Ripollès. Va fer el seu camí i quan va trobar l'Àngel Busquet s'hi va casar i passar a viure a la vall de Vianya, al sector de Llocalou. Tot i l'edat avançada, es manté molt trempada. Si bé les cames ja no responen com ella voldria, tot pensant en altres moments de la seva vida. Ella és la Teresa Serra i Picard, l'àvia de Can Preses. Sempre ha estat amatent a l'hora de pujar, ajudar i sobretot estimar la família. A part de les feines de pagès, que en altres temps suposaven molt sacrifici i entrega personal, també mantenir el caliu familiar va ser a tot hora la seva preocupació prioritària. I ho és encara, amb limitacions, és clar. Li agradava cosir, tenir-ho tot ben endreçat i ordenat, i anys enrere, sempre que podia, anava a vendre al mercat d'Olot. Recorda vivències i anècdotes que van anar marcant el seu tarannà i la van anar forjant en el decurs de la vida. S'estima la vall de Vianya com la que més. Hi ha viscut i hi viu a gust. Ha mantingut sempre una bona relació amb el veïnatge i tothom ha apreciat les seves bones maneres de fer, de dir i sobretot d'actuar. És una dona, una àvia, amable i venerable. Aquesta és la nostra padrina d'enguany, simpàtica i agradable. Es mereix aquest reconeixement popular i per això, Teresa, se t'agraeix tot el que has fet al llarg de la teva vida i se't proclama padrina de la Fira del Farro 2019. És un honor que s'ha ben guanyat la Teresa. La felicitem des d'aquí perquè avui no ens pot acompanyar, la tenim engripada. Però igualment li dediquem aquest aplaudiment tan i tan fort. Moltes gràcies, Teresa. Hem de despedir a la padrina 2018 i donem aquest ram de flors. Com en Desideri de Cal Enric, que no li agrada veure a casa seu. Aquest any el Grim ens fa una mala passada. Però bueno, sí, tindrem endavant.